Anem al congelador a Juani a buscar la sorpresa? Però que està fred o està calent? No! Està fred! Ui, que fred estarà! Anem a buscar la sorpresa, però l'hem de dir, Juani, sisplau, que ens pots donar les grassoneres? Com? A veure, com ho dieu vosaltres? Juani, sisplau, que ens pots donar les... Ja està molt fred! Vés a buscar-ne una. Dóna-li una a l'Àxel Martín, per això. Que... Té, Àxel. Té, Àlex. Apa. Ara compartirem a la classe, anem? Au, nen, vinga. Adéu, eh? Adéu. Adéu. La sorpresa que vam fer la setmana passada. Ara escolteu, ja veureu quin soroll que fa. Esteu atents? Que escolteu aquest soroll? Ostres! Mira, Àxel, mira! Mira! Mira, toca! Com està el setrill? Fred, com està l'aigua? Freda o calenta? Toqueu aquí. Toca. Com està? Toca aquí. Com està l'aigua calenta? Abril? Abril, mira-vos com està el setrill. Mira. Mira, aquí. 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 Què està passant, Ron? Ok, very què està passant amb aquest plaçó? Ok. Què passa? Mira. Molt petit. Ron, good morning. Hello, amb l'aigua calenta es desfot. Ok, this is good. Ok. Què és això, Pau? T'estàs passant bé? Sí, que bé. Que bé, m'alegro molt. Mira. Què és això? Una piedra. Un glaçó. No, és not a problem. This is not a problem, Daniel. No. Now, after we can clean this. Yes, it's small. After we clean the hands, no problem, Alex. Wow, Daniel. It's good, Daniel. It's good.
this one. De molde o perro caliente.